Bueno, farem alguna cosa animada per animar una mica. El Joan té el Toni té una cosa a dir d'això. Anem al Brasil, vale? Una mica. La samba, la Rita, sobre la Rita. Sobre les cançons d'amor, que a vegades les millors cançons són les de desamor, no pas les d'amor, no? Quan estàs enamorat estàs emboirat, en canvi el desamor provoca bona inspira. La Rita ha marxat, s'ha acabat, m'ha deixat, diu que és cosa seva, no meu. S'ha endut el meu cor tot sencer, l'ha extirpat en viu i en directe. Ha agafat les plantes, les fotos, la roba, quin fracàs, una estampa de Santa Llúcia i un bon disco del Serrat. La Rita ha matat la passió per venjança, no m'ha deixat ni l'olor. S'ha endut els quartos perquè no n'hi havia, però m'ha deixat en així. El resto dels somnis, projectes, quimeres, il·lusions i faldanes que pogués tenir. Això no t'ho esperes, m'ha fet la guitarra el senyor Antoni Romanxou, la vida de la Rita despitxada. Això és un afer que va tenir el senyor Chico Buarque de Holanda amb la Rita i que demostra fefaentment que les bones cançons es fan quan et desenamores. És el que deia, quan t'enamores estàs per altres temes més materials. I quan et desenamores vas a la tonteria aquesta de la música i les cançons. Seguim a Brasil, i a Rio de Janeiro.
Gràcies. Escolta, això és una novetat, Estrena mundial, Cantant.